Jo soc Montse Jassat, treballo al Departament de Física Aplicada de la Universitat de Barcelona, al grup d'anàlisi de situacions meteorològiques adverses. Què fem en el grup? En el grup fem investigació sobre fenòmens meteorològics adversos, fem anàlisi dels impactes dels episodis, també estudiem i fem millora de les eines de pronòstic, fem recerca que permeti millorar les eines de pronòstic i també estudiem l'adaptació davant del canvi climàtic, analitzem les mesures i especialment en aquesta temàtica també tenim una línia de sensibilització de la població envers els riscos naturals del canvi climàtic i elaborem materials pedagògics i realitzem projectes educatius i també projectes de ciència ciutadana amb el nostre projecte FLUDAP, dels que després en podem parlar. I què és un fenomen meteorològic extrem o advers? Un fenomen meteorològic advers és aquell fenomen en el qual les variables meteorològiques poden arribar a adoptar valors extrems i que pot causar danys personals o materials importants i, per exemple, ens pot afectar en el nostre dia a dia. Però són sobretot fenòmens en els quals algun dels valors meteorològics adopta un valor extrem. Podries posar algun exemple? Sí, tant. Per exemple, podem parlar d'inundacions, de tempestes, d'onades de calor o onades de fred, de nevades extremes o nevades en llocs on habitualment no es produirien. Són alguns dels fenòmens extrems. Com el Glòria o el Filomena? Sí. El Glòria, l'episodi d'inundacions de l'octubre de 2009 del Francolí, van ser episodis en els quals es van arribar a valors de precipitació extremes i llavors són fenòmens meteorològics adversos que provoquen també danys i pertorbacions a la població. I més o menys hi ha una periodicitat d'aquests fenòmens? S'ha vist? Hem de tenir en compte que estem en un clima mediterrani en el qual hi ha una variabilitat important en quant, per exemple, en la precipitació. I en el clima mediterrani és habitual que hi hagi uns períodes sense molta precipitació i períodes durant l'estació de tardor o de primavera, per exemple, en els quals hi hagi més precipitació i també forma part del clima mediterrani que es produeixin determinats episodis de fenòmens extrems, fenòmens adversos. Genial. I com afecta el canvi climàtic? Quin paper hi juga, diguem-ne, en aquests fenòmens? Al ser fenòmens en els quals les variables meteorològiques poden adoptar uns valors extrems, sí que el canvi climàtic pot tenir impacte. Tenint en compte que el canvi climàtic el que farà i fa és accentuar els extrems meteorològics, doncs sí que tindrà afectació. El que sí que hem de quan parlem de fenòmens meteorològics extrems i de riscos naturals hem de tenir en compte que aquests riscos tenen diverses components. Per una banda, hi ha la periodicitat del fenomen, que és aquelles característiques naturals del fenomen en si. Per exemple, si parlem d'inundacions, parlaríem d'intensitat de la precipitació i, per altra banda, hi ha una component d'exposició i vulnerabilitat, que això és un factor més antròpic, lligat a la forma com ocupem el territori, el nostre mode de desenvolupament. I en aquest sentit sí que ho hem de tenir en compte perquè sí que hem observat que al llarg de les últimes dècades s'han augmentat l'impacte dels riscos naturals, però sobretot associat a l'impacte d'aquesta exposició i aquesta vulnerabilitat. I per tant el canvi climàtic hi afectarà, però també hem de tenir en compte que afectarà la forma en què ens protegim i ocupem el territori. Si ocupem una zona de risc, quan es produeix un fenomen meteorològic extrem és més probable que produeixi danys. De la mateixa manera que si urbanitzem una zona i clar, ser urbanitzada és més impermeable, quan es produeixen pluges intenses és més probable que es produeixin danys o pertorbacions en aquell espai. I aquests fenòmens meteorològics extrems es poden preveure d'alguna manera?
gràcies a la investigació i la recerca s'ha anat avançant i millorant la capacitat de pronòstic d'aquests fenòmens meteorològics extrems i actualment hi ha una gran capacitat de preveure'ls amb certa antelació i de fet també s'ha millorat molt el que és l'alerta primerenca, que és avisar amb prou antelació a la població i als responsables de gestionar les emergències. I aquesta alerta primerenca serveix realment? S'ha vist que té efecte i que disminueix els riscos sobre la població? Sí, si comparem episodis històrics com el del 62, per exemple, i el del juny de 2000 o l'últim del francolí, el que veiem és que aquest avenç tecnològic i de capacitat de donar l'alerta ha comportat que es puguin salvar vides. La millora dels pronòstics i de l'alerta primerenca el que al final és que salva vides perquè es dona l'avís a la població i es poden activar l'emergència i la cadena d'alertes d'una manera més eficaç. I es continua avançant en aquest tema i la ciència i els serveis meteorològics continuen treballant en millorar la capacitat de pronòstic, sobretot quan més a curt termini és més acurada, té més fiabilitat, però també s'està avançant molt en fer prediccions a més dies vista. Això també de vegades ens passa que quan veiem les previsions meteorològiques diem ja s'ha equivocat, però al final s'està encertant entre cometes molt, perquè el que ens estan dient és hi ha una probabilitat molt elevada que es produeixi pluja. Potser no en aquell episodi o en aquell dia que esperaven que plouria no ha plogut, però també hi havia una probabilitat baixa de que no es produís i per tant sempre les previsions ens es fan en termes de probabilitats. D'on traieu les dades pels vostres estudis? Nosaltres, una de les recerques que fem són l'anàlisi d'episodis meteorològics extrems un cop han passat i quan les dades les traiem, quan són hidrometeorològiques, les traiem dels serveis meteorològics, també del radar i de dades de satèl·lit. I quan també estudiem, com que també analitzem l'impacte dels episodis, traiem les dades de diferents fonts d'informació, com per exemple d'asseguradores, especialment el Consorci de Compensació d'Assegurances, també traiem dades de la premsa i actualment també traiem dades d'internet i de les xarxes socials, com pot ser Twitter. I el que també fa molt de temps és que ens trobàvem que podia ser una bona font d'informació a la ciutadania i també traiem, a vegades quan hi ha un fenomen meteorològic extrem fem campanyes per recopilar dades sobre els impactes i les conseqüències d'aquell fenomen o el que la gent ha pogut veure o viure. Com per exemple, si algú que hi havia durant el Glòria que vivia a l'Espluga de Francolí, en plan, mesurem el cabal o així? Sí, per exemple, durant l'episodi d'inundacions d'octubre de 2019, que va afectar especialment a la comarca de la Conca de Barberà, nosaltres vam fer una campanya situada com a punt central a l'Espluga de Francolí, en col·laboració amb el Museu de Vida Rural, i el que vam fer va ser una crida a la població perquè ens enviessin informació sobre les conseqüències de les inundacions, especialment a l'Espluga de Francolí, però vam obrir la participació a tots els municipis del voltant, també de Montblanc i això. I vam fer una campanya vam habilitar diversos canals de participació perquè ens interessava tenir aquesta informació. Aquesta informació és molt útil perquè ens permet tenir una informació molt detallada dels impactes que s'han produït i per exemple, l'alçada a la que ha pogut arribar l'aigua de la inundació, i això és molt valuós. Quan estudiem un episodi concret, la nostra zona d'afectació és molt determinada i per tant tenir informació detallada ens permet fer un anàlisi molt més detallat i amb més rigorositat. I això ho feu al llarg de l'any amb una aplicació, pot ser? Sí,
Sí, nosaltres, de fet, la campanya de Flood Up Francolí es va fer en el marc del nostre projecte de ciència ciutadana Flood Up, i Flood Up és un projecte en el qual nosaltres convidem a la ciutadania que ens enviï informació sobre l'impacte de riscos naturals i com les comunitats s'adapten davant d'aquests riscos. És a dir, també demanem observacions de zones de risc, zones vulnerables o males pràctiques, i observacions amb bones pràctiques de mesures d'adaptació que a vegades en el teu municipi hi ha una estructura o una mesura que creus que és interessant i això ho demanem que ens ho enviïn. Per nosaltres té molt valor fer un projecte de ciència ciutadana perquè pensem que la ciència ciutadana té un poder transformador de la societat i enriquidor molt important. El fet de convidar a que participin en els nostres projectes ens és útil per tenir més informació sobre l'episodi o sobre com ens preparem davant del canvi climàtic, però també ens trobem que és un moment, un espai d'intercanvi amb la ciutadania molt interessant, d'enriquiment mutu, perquè hi establim diàlegs, establim uns vincles que enriqueixen, ja et dic, molt el procés de la investigació, però també crec que incrementem la cultura del risc de la població i això també és molt poderós de cara a adaptar-nos davant del canvi climàtic. Nosaltres, per dur a terme Flood Up, hem desenvolupat una aplicació de mòbils que es pot baixar dels markets d'iOS i Android de manera gratuïta, en la qual pots explorar diferents seccions. Hi ha una secció dedicada a explicar alguns conceptes com el canvi climàtic o com ens podem preparar davant de les inundacions. Hi ha una altra secció en la que es descriuen totes les categories d'observacions que recollim amb una descripció breu i una fotografia d'aquell fenomen. Una altra secció que explica qui som i llavors si et registres a l'aplicació pots pujar les observacions i quan les publiques es poden veure en un mapa. I és un dels canals, no és l'únic canal, també tenim un canal de Twitter a partir del que ens poden enviar informació i, evidentment, el correu electrònic i altres canals que els usuaris puguin trobar idonis. I vosaltres també aneu a les escoles? Sí. A part, el projecte Flood Up també té activitats educatives. Anem a escoles i fem el procés de ciència ciutadana amb grups escolars. El que fem ho fem majoritàriament amb instituts. El que fem amb els instituts és els expliquem el projecte i ells fan la recerca associada a aquest projecte i exploren com el seu barri està preparat davant dels riscos naturals. Ens concentrem en inundacions, però sempre portem i ens dirigim a observar tot el que seria el canvi climàtic, per tal que anem a reflexionar amb ells sobre com es prepara la seva comunitat, com està preparat el barri, els carrers i quines millores es podrien fer, i els convidem a això, a transferir-ho al districte o als seus companys de l'escola. I aquests projectes els duem a terme en el marc de l'Oficina de Ciència Ciutadana de Barcelona.